Voy a seguir con la presentación perquè m'he descuidat d'abans d'explicar-vos una cosa de com ha anat el procés de l'organització de taules i l'organització de les jornades. Dir-vos que les 3 taules s'han organitzat a partir d'una reunió que vam tenir amb totes les persones que vam convidar a participar i que tant els temes com les preguntes que hi haurà a la taula s'han decidit conjuntament. Em sembla important dir-ho perquè el tema de la participació a l'hora de muntar jornades o a l'hora de fer projectes en relació a l'educació sexual doncs pensem que és important i ho hem intentat fer així, per això que sapigueu que una mica està tot consensuat. Doncs donem la benvinguda a la primera taula que parlarà sobre avaluació i intervenció, o sigui, quines aportacions ens poden portar les companyes respecte a l'avaluació i les investigacions o intervencions que han fet en diferents àmbits. Veurem que aquí també tenim diferents experteses en diferents àmbits. Hi haurà persones que parlaran sobre educació sexual i joves, però hi ha persones que parlen des d'altres experiències i altres experteses. Us les presento a les 4 i el que farem després és, jo llançaré 3 preguntes que hem consensuat i elles tindran com un espai per desenvolupar el que creuen que tenen ganes de compartir amb nosaltres. A la meva dreta tenim la Sandra Fundines, que és la coordinadora del programa d'Evalua Mas, que és un programa de d'estudi i que promou l'avaluació feminista i du a terme l'avaluació interna de l'entitat. El que és el programa us ho explicarà més la Sandra. Ella, bàsicament, aparte de hacer evaluación, nos evalúa a nosotras las cosas que fem i ens diu estáis un poquito patinando o vamos bien, ¿vale? És alguna figura important a l'entitat. Tenim també a Fatia El Mouali Samadi, tècnica... Algo pasa, a ver. Doncs torni, David, et necessito en format òmnic. Doncs això, continuo per aquí. Tenim a Fatia El Mouali Samadi, tècnica d'immigració, investigadora i activista contra les desigualtats i racisme. El 2021 ha defensat la seva tesi doctoral titulada Mares d'origen marroquí a Catalunya, entre les experiències personals i l'acompanyament a l'escolarització als seus fills i filles. Tenim a Florencia Brizuela González, doctora en Dret i Ciències Polítiques, investigadora del Seminari de Filosofia i Gènere de la Universitat de Barcelona i forma part de la Red Jurídica Antiracista de TICTAT. S'especialitza en drets humans, feminismes, interculturalitat, antiracisme i interseccionalitat. I després tenim a Alba Pons-Rabassa, diplomada en Treball Social i doctora en Antropologia per la UAN a Mèxic, especialitzada en investigació feminista per la UNAM, professora d'Estudis de Psicologia i Ciències d'Educació de la UOC i concretament en assignatures que aborden diferents perspectives i metodologies crítiques de la intervenció i acció social. I ja puc? Encara no, Muy bien. Doncs un cop presentar totes, començo amb les preguntes. Deciros que he intentado hacer una cosa muy moderna, que es tener las cosas en el móvil. Sabeu que ara la gent va molt amb el mòbil d'anar llegint i això, entonces, está muy bien, pero tiene sus cosas que son complicadas. Aleshores, començo amb les 3 preguntes que havíem com preparat. Perquè ens expliqueu una mica a partir de la vostra expertesa. Us volíem preguntar una mica com ens apropem o que penseu una mica com ens apropem a la realitat, com estem definint el problema al qual vosaltres us aproximeu i intenteu investigar, problematitzar. Després, quines metodologies ens estan sent útils, quines eines funcionen, quines no, i quins són els efectes que té sobre la realitat a la que ens apropem el fet que utilitzem metodologies crítiques.
Aleshores, companyes, teniu uns minutets i us aniré avisant quan us quedin 5 minutets, d'acord? Va, comencem.